Hola, avui anem a parlar de pilots. Si us dic que penseu en pilots famosos, segur que us sonen els noms de Fernando Alonso, Marc Márquez, Valentino Rossi o Michael Schumacher, no? Però, i si us dic que també hi ha dones pilot? En conegueu alguna? Doncs Claire Orestins va ser tota una celebritat a l'Europa dels anys 20. Va ser una pilot de cotxes alemanya que amb només 24 anys va participar en la seva primera carrera i va aconseguir quasi 20 victòries al llarg de la seva vida, el que la va convertir en un referent en el món de l'automobilisme esportiu. A més, va ser la primera dona que va fer la volta al món en automòbil i la va acompanyar un altre jove aventurer que s'anomenava Karl Axel Söderström, qui després es va casar amb ella en acabar el viatge. Però no us penseu que van recórrer el món amb un cotxàs meravellós i nou com els d'ara. No, van conduir durant més de 47.000 quilòmetres amb un cotxe que s'anomenava Adler Standard 6. Mireu-lo. És un cotxe de gamma mitjana que va demostrar tindre una gran resistència superant fins i tot trajectes plens de boscos com els Andes. I us recorde que en aquests moments no existien les autopistes com ara. Imagineu-se quant de difícil era. Aquest esdeveniment va ser tan important que fins i tot el president dels Estats Units d'aquell moment, que era Herbert Hoover, va anar a recollir-los, a veure'ls en una parada que van fer a Washington. Que alce la mà qui vulgui ser pilot de major!